També a Menorca, a primera hora del capvespre, una furgoneta s'ha incendiat a la carretera general. Les flames han arribat fins a la vegetació més propera. Era una furgoneta de repartiment de gel que s'ha incendiat al Pla Verd entre Ferreries i Ciutadella. Encara se'n desconeixen els motius. Els bombers han actuat a la zona per apagar les flames, que no han causat danys al conductor, tot i que la furgoneta ha quedat calcinada. Durant tot el procés han produït importants retencions a la via.